Hola, sóc la Bruna, vinc de l'Institut Vilatzara i hem vingut aquí i hem dinat i llavors hem fet una activitat per conèixer-nos millor i hem entrat a dintre i hem repassat el reglament. Hola, jo em dic Martí, vinc de l'Institut Vilatzara i han vingut uns experts a ajudar-nos a fer el nom i el logo de la Societat de Joves. Adéu!